Escuchame, aquesta també. Hombre, estaban muertos, ya estaban muertos. Sí. Cuando los pelan. No, que se no, le hacía una No, dieta, que iba a la dices, montaña lo de los y cerdos será una vez que los mandan para pelarlos. Vaig anar amb un assador d'aquests a Toledo a menjar cochinillo que em va recomanar, estava embarassada la meva dona. No em pots posar cap més? Xap, xap, xap. Que jo ja ho coneixia que... Vale, perfecte. Coneixeu tírbia? Sí. La coca de tírbia és la millor que hi ha, eh? Sí, això diuen. Sí, aquella ho La tria. Abans d'ahir, anar al jardí.